Kit i els seus amics cada cop estaven més alegres i es passaven el dia criticant les famílies dels fills, però sobretot d'una manera especial a la nostra puça. No en deixava de mirar-la quan feia el seu espectacle i deien a tothom que era mediocre i equivocat. La puça, per altra banda, s'anava entristint amb el pas dels dies. Volia estar sola, no tenia ganes de parlar amb ningú, no es vestia tan bonica com havia fet abans. Jo ja no aguanto més. Heu vist últimament a la puça? Ja no està concentrada quan fa el seu espectacle. I ja no està tan contenta. Això el públic ho nota. No entenc per què els màxims recs funcionen d'aquesta manera, però tinc clar que hi hem de fer alguna cosa. Sí! Preparem un pla! El cargol, l'elefant i els 100 peus van anar a veure el Kit i els seus amics. Mentrestant, la Marieta, la Libèl·lula i la Bella Reina van anar a fer una visita a la puça. Hola, sabeu què? Què? La puça aquesta nit estrena un nou espectacle. Hi haurà una